Par. D'acord, doncs donem per començada la sessió. Avui parlarem de tecnologia aplicada per millorar les cures de les persones que viuen amb demència. Aquest és un dels cicles de conferències que organitzem mensualment des de l'Institut per apropar el coneixement a la societat, ja sigui intern, professionals de la casa, com extern. I avui tenim el Pedro Cano, que és director d'estratègia del Parc Taulí, però que té un background molt interessant en innovació i demència, o innovació i gent gran, o innovació i coses que ens explicarà avui en la sessió d'avui. Llavors, Pedro Cano, si vols una mica presentar-te una mica alguna cosa més, i si no, pues, donem peu a la conferència. Jo crec que m'has fet una introducció perfecta, Edu. Vull dir que fa anys que estic treballant en el que és aplicar tecnologia per millorar els processos assistencials i que els professionals de la salut i de les cures, pues, puguin fer-ho millor. I del que parlaré avui no deixa de ser una part d'això, no? Vale. Abans de començar, perdona, només unes normes. Si voleu fer alguna pregunta, si us plau, escriviu-la al chat, que jo estic amb el Pedro i li faré les preguntes al final de tot, i hi haurà mitja hora que serà el Pedro explicant-nos, fent aquesta masterclass, i guardarem 15 minuts per fer un debat. Així que us esperem en el debat amb les preguntes al chat. Si no, jo començaré obrint amb algunes preguntes. Moltes gràcies, Pedro. Tot teu, ara sí. Pues perfecte. Un agraïment molt gran a l'Institut d'Investigació L3PT per primer per les conferències que fa, que crec que totes són molt interessants, i per haver tingut la gentilesa de convidar-me. Llavors, com veieu, avui el que parlaré és en diferents vessants de com aplicar la tecnologia per millorar les cures de les persones que viuen amb demència, no? Al principi, per situar una mica, intentaré ser breu i una mica disruptiu a l'hora d'explicar què és això de l'Alzheimer i altres demències, que hi ha noves possibilitats per monitoritzar i ajudar-nos en les cures d'aquestes persones, com ens pot ajudar la salut digital a les persones que viuen amb demència i a les seves famílies, als cuidadors. Després, la intel·ligència artificial, com no podia ser d'una altra manera, doncs també està tenint un paper cada vegada més rellevant en millorar els tractaments i amb noves possibilitats de diagnòstic i, en algun cas, inclús d'atenció, que també faré algun esment. I, finalment, parlaré d'una cosa molt rellevant amb una malaltia que, desafortunadament, fins avui no té uns tractaments que reverteixin de manera clara doncs la malaltia. Doncs el que són les teràpies que no estan lligades a fàrmacs, les teràpies no farmacològiques, doncs ens ajuden també a cuidar i a mantenir aquesta persona de la millor manera possible, i faré esment de les que tenen algun component de tecnologia, perquè hi ha moltes. Sense més, demà és un dia molt rellevant per les persones que estan al voltant del món de la demència i de l'Alzheimer, perquè és el Dia Mundial de l'Alzheimer. Alzheimer Disease International és l'organització més gran al món que aglutina a les associacions i les confederacions estatals i regionals de persones que viuen amb demència i les seves famílies. I si algú vol aprofundir en què és aquesta associació, teniu l'enllaç a sota, i que això ho compartirà, m'imagino, després l'Institut. I demà és un dia important també perquè presenten un dels seus informes anuals. El de demà, el que presenten demà més o menys a aquesta hora, és de com reduir el risc de la demència, eh? Mai és prou aviat i mai és prou tard. Per tant, és important treballar en prevenció del risc. Les xifres de persones que viuen amb demència en el món, doncs ja veieu que van increixent, i això, desafortunadament, doncs no deixarà de créixer, esperem que amb menys intensitat. Llavors, per situar-nos què és el que passa en el nostre territori, utilitzaré un joc que està posant en marxa una de les fundacions que a nivell català i estatal doncs està treballant aquest tema, i us posaré la pregunta que esteu veient: de quantes persones penseu que viuen amb demència i altres demències, amb Alzheimer i altres demències en Espanya. Llavors, Molt bé, doncs mira. en ares del temps, Eduard, no deixaré molt de temps perquè penseu, cadascú triï la Sí, seva. si vols, responc jo, però mira, ja has respost tu mateix, no? Exacte, eh? És al voltant d'1 milió de persones. És a dir, aquesta és la xifra, per tant, és un tema rellevant, i és més rellevant pel que diré després, eh? Quan penseu que creixerà aquest número fins al 2050, que també és una xifra, diguem-ne, mítica? Edu, tu t'atreveixes a Jo jugar? seré conservador i diré 3, ni 2 ni 4, 3, 3, però... una mica com el caçador de la 1. No, doncs mira, és 2, eh? Però ja és prou rellevant. Vull dir que
que duplicar el número de persones que viuen amb demència ja és una xifra que ens hauria de preocupar a tots. Aquesta ja dono la resposta, per agilitar la sessió. No només és les persones que viuen amb demència, sinó també les que tenim al nostre voltant. Vull dir, si multipliques les persones que estan al voltant d'una persona que viu amb demència, l'impacte que té, doncs ens podem adonar que pràcticament, com diu l'enquesta que ha fet aquesta fundació, doncs 2 de cada 3 persones coneixen algú que té demència o Alzheimer al seu voltant. Per tant, és un tema que cada vegada ens afecta a molta gent i ens afectarà més, no? I després, si preguntem què és el que li preocupa a la gent quan es va fent gran, doncs veieu que és molt a prop del càncer, vull dir que és la segona posició de por o de neguit a l'hora d'envellir, no? Per tant, tot el que fem per ajudar aquestes persones i les seves famílies és una inversió ben feta, no? Llavors, intento donar sempre la referència de tot el que vaig dient. Tot això són dades que ha fet la Fundació Pasqual Maragall ja fa uns anys que està fent una enquesta d'actituds i percepcions respecte a l'Alzheimer i aquestes dades venien d'aquí. L'informe es pot descarregar. No sé si l'han presentat la setmana passada o el presentaran, faran alguna cosa demà, però ja veieu que les xifres fa que això, pues, que sigui un tema que hauria d'estar a l'agenda social i de salut i política en general de tot, a l'Estat. Després, a nivell estatal, hi ha una confederació que es diu CEAFA, té un nom així, que és Confederació Espanyola d'Associacions de Familiars d'Alzheimer, ¿vale? I com demà és el Dia Mundial de l'Alzheimer, demà presenten 12 propostes d'innovació, molt ambiciós, a l'hora de com la innovació ens pot ajudar. També és un document que és accessible. Veieu que hi ha innovació, teràpies no farmacològiques, i innovació i formació, però casualment també hi ha una d'innovació, integració de tecnologies, no? I en aquest punt, perquè veieu que la xerrada que estem fent avui és rellevant, la tecnologia ja ho identifiquen les associacions de familiars com un tema que els interessa i que els importa i que el veuen com una forma de reduir les barreres que existeixen a l'hora de tractar l'aïllament social, els efectes generats per la malaltia i també per reduir les barreres que hi ha entre les persones que poden rebre, doncs, l'ajuda dintre d'un entorn urbà, que és més, desafortunadament, avui que en el mitjà rural, no? Això són infografies del 2015. En el 2015, Bupa, que és una organització que treballa al camp de la salut a tot el món, feia una visió, una aposta de com seria el 2030 d'una societat amigable amb les persones amb demència, no? I parlava de la casa, i el 2015, doncs, parlava de que hi haurien rutines que es podien fer de respir per les famílies, que es podia fer un diagnòstic més precoç, i feia la seva predicció, no? I la predicció també afectava la tecnologia, que la tecnologia, doncs, hi haurien elements wearables perquè poder tenir localitzat a la persona quan es mou per casa o quan es mou pel barri, quan encara ho pot fer, no? Que tindríem eines de teleassistència per millorar el contacte amb aquestes persones. Feia tota una sèrie de suposicions que hi haurien devices, o sigui, elements de tecnologia portable que ajudarien a les tasques del dia a dia i que la tecnologia, doncs, havia de ser un camp important a casa, com hem vist, i també a les residències de gent gran. Aquesta era l'aposta, així, una mica infogràfica i pintar, doncs, que hi haurien menys ús d'antipsicòtics, que s'haurien reduït molt, que les residències posarien més com petits barris i comunitats de cures al voltant de les persones amb demència, que tot això tindria aquest esperit que els anglosaxons diuen demencia friendly, que és un concepte que crec que en el nostre país i a la resta de l'Estat hauríem de treballar més. Vale? La realitat és que moltes d'aquestes coses ens han desbordat. És a dir, entre el 2015 que es feien aquestes prediccions i la realitat, doncs cada vegada hi ha més capacitats de capturar informació de la persona utilitzant diferents elements tecnològics. Això és del metge del futur, el Medical Futurist, que és una web prou interessant, i ell fa una classificació del que, diguem-ne, és més interessant del que és més interessant. Diguem-ne, la S, la cohort de la S, diguem-ne, és la que veu més interessant. Però tot i això, de la C cap a la S, hi ha molts elements que això són realitat, vull dir, no són prototips ni són elements comercials que estan al nostre abast, no? I això no només és per població general. Aquí us faig esment amb un article que es va publicar
a la revista de Medicina de Nature al maig d'aquest any, que és un bon resum de que aquestes possibilitats el 2023 han crescut. No? Això és només enfocat a persones grans. Eh? I ja veieu que els dispositius de població general s'estan doncs, aplicant a gent gran i es poden aplicar amb gent gran amb molts elements, eh? Des d'elements físics, del ritme cardíac, la respiració, la temperatura, la mobilitat, la tremolor, vull dir, totes aquestes coses, i elements químics també, eh? Vull dir, de glucosa, electrolits, és a dir, que podem tenir una bona monitorització remota de les persones grans, no? I ells fan, en aquest article que us ho recomano, no només fan una translació dels dispositius, sinó que també fan una aposta de com això pot traslladar-se al domicili. Eh? I veuen, aquest és un element futurista, si voleu, però no crec que sigui gaire distòpic. És a dir, que crec que tindrem possibilitats de cuidadors remots, de que la intel·ligència artificial ens ajudi a detectar de manera més ràpida doncs, certs moments d'alerta o de necessitat d'intervenció, que la robòtica ens ajudarà a complir amb alguns elements quan no hi hagi una persona física al costat d'aquestes persones, i els altres que veieu, eh? Aquests altaveus intel·ligents que tu li parles, hi han de moltes marques, eh? Intentaré no fer publicitat, eh? Però tu li parles i ell et respon, doncs aquest parlar i que et respon a l'altaveu intel·ligent, aquí també se li poden posar funcions i que són prou interessants. Eh? Vale? O sigui que això ja no és tan ciència-ficció, això ja és una cosa realment propera. No? I no només a persones grans en general, també hi ha literatura, quan dic literatura vull dir que hi ha articles científics publicats, eh? Que enfoquen tot això de l'ús de la tecnologia i a les persones que viuen amb demència, eh? I les cures amb demència. Aquest és un article molt recent, que fa un resum de coses de les que us he avançat. És a dir, per exemple, els altaveus intel·ligents activats per veu doncs ens poden servir per recordar-nos d'activitats que ha de fer la persona gran, per donar-li elements de reminiscència, per fer unes activitats amb música apropiada per aquella persona utilitzant aquests devices, no? I hi ha altres elements que ells descriuen, eh? Diguem, del d'Alexa o els altaveus intel·ligents amb totes les possibilitats de funcions que pots ficar. Altres més són elements més domòtics per detectar doncs, fuites d'aigua o altres tipus d'alerta física o d'intoxicació per fum o monòxid de carboni. O els clàssics, dic clàssics perquè és un tema ja més conegut, dispensadors de medicació, no? Els recordatoris de que han de prendre la medicació. Després de molts anys treballant amb anglesos i amb anglosaxons, disculpeu-me que les referències que faré bàsicament són de webs i d'associacions del Regne Unit. Eh? Sé que està assistint a aquest seminari alguna persona d'alguna fundació d'aquí de casa nostra. Si hi ha informació local, després a l'hora del chat li dieu a l'Edu i farem publicitat. Eh? Però jo us recomano mirar cap enfora perquè a vegades el copiar i adaptar el que hi ha fora ens pot ajudar. Aquesta gent és la Societat d'Alzheimer del Regne Unit i ja veieu que tenen dintre del seu apartat a la pàgina web que està orientat per les persones i les famílies un apartat específic de tecnologia. Hi ha un munt d'informació, un munt. Si puc fer el... Vaig a veure si això funciona. No. Estàs veient ara? Estàs arriscant, eh? Perquè no ho estic veient. No es veu. Pues, simplement us ho dic perquè ho navegueu. Ja us dic que la referència de la web estarà. I dintre d'aquesta web hi ha molta tipologia de coses molt senzilles i coses molt més banals. Eh? Però que es poden anar d'adaptar la casa, la llar, el lavabo, el menjador, el dormitori. I aquesta tecnologia pues, existeix. Aquesta és una altra associació, que és Dementia UK, també bon referent per consultar i veure tot tipus d'ajudes i de tecnologia assistida que ens pot ajudar a viure millor amb demència. Aquests són australians. Els australians també són molt potents amb el que és treballar al món associatiu i amb els stakeholders al voltant de la demència. I ells també tenen dintre la seva pàgina web un bon llistat de possibilitats. Vale? I aquest és un institut d'investigació del Regne Unit
I també doncs, hi ha aquesta referència aquí a tota la tecnologia que es pot utilitzar. En ares del temps, i que m'han dit que intenti ser sintètic, us ho enumero, quedarà constància de les referències i dels enllaços, i és una invitació perquè entreu i veieu el que hi ha, perquè hi ha des de dispositius de GPS i per la gent es pugui moure amb més seguretat i més tranquil·litat, a coses molt més sofisticades per aplicar dintre del domicili. Perfecte. Passo al camp de la intel·ligència artificial, no? Aquí s'està utilitzant en diferents finalitats. La primera que comparteixo és detectar precoçment el risc de desenvolupar el cyber. Aquesta és una investigació de principis d'aquest any que es va publicar aquest mes de maig, i veieu que si busqueu a la literatura mèdica i a les revistes d'investigació, comença a haver-hi cada vegada més informació d'aquest tipus, en el que ens diu que hi ha algoritmes, que s'estan desenvolupant algoritmes i elements d'intel·ligència artificial per fer aquest tipus d'anàlisi i de recerca. No? No fa falta anar fora. Aquesta és una publicació d'un grup d'investigadors que molts d'ells són de casa nostra. Es va publicar també fa pocs mesos. Aquí estan fent servir la intel·ligència artificial per validar un biomarcador. Han fet una comparació de biomarcadors amb 2.300 persones en 4 cohorts diferents. Han inclòs participants que tenien alteracions cognitives i altres que no tenien alteracions cognitives. Llavors, han utilitzat aquestes eines que es mostren en l'estudi per determinar quins elements de tot això, amb aprenentatge automàtic, doncs, determinaven paràmetres que poguessin doncs, predir, diferenciar el que era l'edat cerebral, diguem l'edat cronològica respecte a l'edat cerebral biològica. No? I això proporcionava una estimació de com estava el cervell d'envellit, si estava més ràpidament envellit o estava menys envellit. I aquest és un element que amb altres doncs, pot ser interessant d'aprofundir. Aquest és un estudi, com us deia, està impulsat pel Barcelona Beta Brain Research Center, que està lligat a la Fundació Pasqual Maragall, i ho han desenvolupant amb fons de la Fundació La Caixa. Vull dir que no, amb alguns aspectes del que estem parlant avui, a casa nostra són realment punters i punta de llança de la investigació a nivell mundial. Aquest és un altre estudi, una altra publicació que us recomano. En aquest cas no és de casa nostra, com podeu veure pels cognoms dels investigadors, però crec que és un bon resum perquè fa una síntesi de en quins aspectes de la investigació de l'Alzheimer podem utilitzar intel·ligència artificial. Ells classifiquen en 4 tipus per descobrir l'etiologia. Veuen que la intel·ligència artificial pot ajudar a identificar factors de risc, com he presentat en el cas anterior. Després, perquè és important això de determinar el risc i detectar, fer un diagnòstic precoç, perquè entre altres coses, ens permet començar una intervenció amb aquestes persones i amb les seves famílies amb més temps, i el temps, en aquest sentit, ens permet començar els tractaments no farmacològics i preparar-nos a la casa i personalment doncs, per les etapes posteriors que coneixem. No? El segon aspecte que ens diu aquest estudi que et pot ajudar la intel·ligència artificial és per fer un diagnòstic assistit per ordinador. Hi ha elements que es poden automatitzar en el procés de diagnòstic, fent-lo més eficient i més precís, i analitzar aquestes dades multimodals amb aquestes eines ens poden ajudar. Barrejar dades genètiques, neuroimatge, elements lingüístics que ens poden ajudar en el diagnòstic. El tercer pol de creixement de l'ús de la intel·ligència artificial és un pronòstic assistit per ordinador. Aquí també ens podria ajudar a predir la progressió de la malaltia, ajudant doncs, tant els proveïdors de cures i els proveïdors assistencials doncs, a prendre decisions informades respecte a les opcions de tractament i poder parlar amb la família no només de les opcions, sinó amb un cert valor pronòstic. No? I el quart element és com enfoquem el tractament. No? En aquest sentit, els tractaments no farmacològics i els farmacològics, si fem aquest tipus d'anàlisis amb grans conjunts de dades, doncs podem trobar maneres més efectives d'utilitzar-los. Crec que aquest és un bon article i és un bon resum de per on es pot anar. Un altre element d'intel·ligència artificial aplicada, en aquest cas
Aquesta és una companyia nord-americana i la senyora que surt allà parlant en una conferència tipus TED, però aplicada a la medicina i a la salut digital, és la CEO i la fundadora d'aquesta empresa. Aquí obro el camí de no només diagnosticar, sinó intervenir a través de neuromodulació sobre el cervell, no? Veieu que aquí hi ha un prototipus d'un casc que s'utilitza de manera externa. Hi ha, coneixeu les companyies de l'Elon Musk, hi ha una que es diu Neuralink, que el que vol és fer contacte físic, diguem-ne, link, amb el cervell. Aquesta companyia nord-americana Open Water el que vol és que amb aquest mena de dispositiu de casquet que es posa en el cap, doncs poder fer diagnòstic i neuromodulació. I ho pensen, pensen que poden tenir resultats també amb malalties neurodegeneratives. I sempre estic intentant posar exemples de fora i per on anem aquí, no? Ara vaig a el que anem aquí. Aquesta, ara ve una sèrie de tres companyies que són d'aquí de casa nostra o bé de l'Estat que estan fent coses semblants o amb el mateix sentit. Aquesta és la companyia de l'Anna Maikes, que és una persona que fa molt de temps que es dedica a aquests tipus de casquets que es veuen a la imatge, a fer electroencefalograma sense tenir que utilitzar recursos més sofisticats amb el casc, i pensa també d'utilitzar aquesta neuromodulació amb el cervell en diferents patologies i en diferents condicions de la persona. En una de les que porta temps intentant avançar és amb tot el que és el deteriorament cognitiu i, per tant, tots els estadius inicials i intermitjos fins que s'acaba desenvolupant la demència. És una companyia a seguir. Ells són molt perseverants i estic convençut que en un moment o un altre, igual que han tingut èxit, ells treballen aquí a Europa i també a Estats Units, en algun moment poden trobar alguna cosa que sigui interessant, i és una companyia que jo convido a fer el seguiment de per on van. Aquests són de Saragossa. El BitBrain són de Saragossa. És un parell de fundadors molt, molt trempats i que ells van començar a utilitzar... Us en recordeu el casquet aquest cerebral que ensenyava de l'americana? Jo crec que el de BitBrain és... Jo me l'he posat. És més còmode i sembla més portable que el de l'americana. Ells van començar utilitzant aquestes eines per identificar com reaccionava el cervell davant de diferents estímuls. I van trobar que amb el màrqueting i la indústria, doncs, tenia una aplicació. Poso un exemple. Utilitzen aquest tipus d'elements externs per mesurar les reaccions d'una persona quan passeja pels corredors d'un supermercat. Els estudis de màrqueting s'utilitzen altres eines, però si utilitzen aquesta, els hi dona informació a la cadena de supermercats i als fabricants de quins estímuls i quines disposicions realment fan més efecte respecte a l'atenció i la visió de la persona. No sorprenentment, també utilitzen empreses automobilístiques, perquè a l'hora de conduir l'atenció és molt rellevant, i com es posa el display del cotxe, doncs també ho mesuren amb aquestes coses. Això els ha permès tenir una facturació i tenir un volum d'empresa que els ha permès treballar en altres camps, diguem-ne, més relacionats amb la xerrada d'avui. I van treure una solució que es diu el Evo Neurohealth Platform, en el qual han treballat per diferents... i estan investigant en diferents aspectes. És de la son, el deteriorament cognitiu lleu, demència, Alzheimer i ictus. Estan, com veieu, en diferents fases de la seva investigació. Però també és una companyia que jo convido a fer un seguiment. La tablet que veieu i el casquet que porta la senyora que està allà al llit, ells van intentar fer que, en funció de com pensaves, podies canviar el color dels requadres aquests que veus a la tablet. I això era una mena d'entrenament cognitiu que el que feia és posar el cervell en una disposició que havien analitzat que era beneficiosa per enlentir el deteriorament cognitiu. Llavors, l'efecte físic del canvi de color el que volia transmetre és que t'havies posat, diguem-ne, amb el nivell cerebral que ells buscaven perquè era el més convenient. Sembla molt de ciència-ficció, sembla molt, molt així, molt raro,
doncs puc assegurar que va ser prou interessant fer la prova i crec que és un element també, doncs, bueno, doncs continuar treballant i per què no, igual algun dia ens dona alguna alegria. Aquesta és una companyia que està a Barcelona i que també té seu al País Basc. Es diu Accessible i aquí també utilitzen intel·ligència artificial i noves tecnologies per una cosa interessant i que lliga amb el de les... Si us recordeu quan us parlava dels altaveus intel·ligents? Bé, doncs Accessible el que vol és, a través de la parla, de com parla una persona, del to de veu, de la velocitat, de la coherència, detectar malalties. I en aquest cas, detectar el deteriorament cognitiu, el nivell de deteriorament cognitiu i la seva evolució. Això que van fer aquesta parella de germans, els germans del Dua, que són els impulsors d'Accessible, fa uns anys, amb un hackathon que es va fer a Canadà, impulsat per companyies de tecnologia i el govern de Canadà i del Regne Unit, el que va guanyar aquell hackathon proposava utilitzar altaveus intel·ligents d'aquest tipus Alexa Echo per precisament el mateix, és a dir, a través de la interacció amb l'altaveu, detectar o identificar el moment evolutiu del deteriorament cognitiu i també tenir un indicador per fer un seguiment de com anava. Simplement per el diàleg del que et proposava la màquina i les respostes, la velocitat i els altres paràmetres. Llavors, això que jo vaig sentir em va semblar, coi, que interessant, dels canadencs aquells del hackathon que estava Amazon i aquestes empreses, aquesta gent d'Accessible ho està impulsant. I ara, aquest any, justament per la campanya del Dia d'Alzheimer, han posat en obert, que és aquesta imatge de la pàgina web de Comprova tu salut mental, la possibilitat, amb aquests biomarcadors vocals, fer detectar el deteriorament cognitiu, no? i provar-ho. Llavors, si algú té curiositat, que entri a la seva pàgina web i li demanarà parlar una mica i bueno, li donaran una resposta. Jo crec que és una via prou interessant, perquè al final la manera d'interactuar dels éssers humans, a banda de tocar i de llegir, la veu i el parlar és un element potent i fàcil i que és més fàcil que altres coses. Per tant, tres companyies d'aquí, no només de les americanes i les de fora, que jo recomano perquè fem seguiment. Pedro, perdona aquest tall, estic segur que ja no et queda gaire, però només... No, no em queda gaire. Ja, gràcies, perfecte. Gràcies, Edu. Bé, ja veig que porto 27 minuts parlant. Molt bé. Llavors, us en recordeu al principi que parlava de la Confederació Espanyola d'Associacions i Famílies d'Alzheimer? Sí. Fa molt poc van anunciar que amb una companyia espanyola, que no conec més detalls que el que estic donant, estan dient exactament el del hackathon de Canadà. És a dir, que volen utilitzar eines d'Alexa per interactuar amb les persones i a través de preguntes i respostes doncs veure l'evolució d'aquesta persona amb deteriorament cognitiu. Per tant, estem atents també als amics de la CEAFA i aquest Virtual Memory amb aquest skill d'Alexa per si avança. Perquè al final el problema principal d'aquestes coses és que estan dissenyades en fer-se servir en anglès i en català tampoc i en castellà tampoc. Per tant, si hi ha una empresa que a Espanya ho fa, doncs estiguem atents. Passo ja a les teràpies no farmacològiques amb tecnologia. Aquest senyor japonès que està rodejat de gent que treballa a Boston és el creador d'una foca que es diu Paro, ell aquí a Espanya es diu Nuca, és una teràpia de robots per fer complement de l'animal teràpia habitual. Aquesta és molt sofisticada, costa uns 6.000 euros, però va ser la pionera a l'hora d'obrir el camí de la teràpia no farmacològica d'utilitzar aquests elements complementaris. Ara ja estic acabant, Edu, t'ho prometo. Tres exemples, a Sabadell Gent Gran, aquí al Vallès Occidental, no estem utilitzant la foca del japonès, estem utilitzant aquests altres mascotes robots que amb un cost bastant més assequible ens fan, si fa no fa, moltes de les funcions d'acompanyament i de disminució de l'angoixa de les persones que viuen en demència en el centre. Aquesta és la Amanda, la nostra terapeuta ocupacional, i dos de les sis mascotes robots que estem utilitzant des de fa mig any. Una altra possibilitat de teràpia no farmacològica
amb tecnologia és el que es diuen teràpies dual. Aquest aparell que veieu és un pedalier i amb el monitor el que es veuen són o jocs, o puzzles, o frases fetes. Llavors, tu no pots moure el cursor per moure la carta o per moure la peça del puzzle si no estàs pedalant. Llavors, el que fas és fas exercici físic alhora que estàs fent exercici cognitiu. I això s'ha demostrat amb evidència, diguem-ne, publicada, que reforça el fer el físic la part cognitiva. Això estem portant a cap el desplegament d'aquesta eina de fa uns mesos i l'adherència és molt gran perquè a més té un element de gamificació. És a dir, les persones quan van al gimnàs de fisioteràpia i utilitzen aquesta teràpia dual, hi ha el pique de qui ho fa més ràpid, qui aconsegueix més punts, diguem-ne, a l'hora de treballar. Amb la qual és un estímul i persones que abans costava que fessin la fisioteràpia, doncs aquí no només estan fent la fisioteràpia, sinó que també estan ajudant a millorar la seva salut cerebral. I aquest és diguem-ne, un dels darrers. Amb teràpia amb realitat virtual hi ha moltes en el mercat. Moltes estan utilitzant les ulleres de diferents marques per fer aquest tipus d'exercici que ara explicaré. El problema que jo crec que tenen és que aïllen a la persona del seu entorn. Hem trobat una empresa catalana que el que ens permet fer és aquesta realitat virtual, però de manera immersiva. És a dir, com veieu amb la fotografia, poden haver-hi entre 3 i 5 persones que facin la teràpia, sigui de mindfulness, sigui de reminiscència, o sigui d'exercici motor i cognitiu. És a dir, l'imatge d'aquesta lluna sobre el mar seria de mindfulness. Es pot navegar, pots anar cap al poble, cap a la ciutat, de la persona que fa temps que no ha anat i que viu en una residència, això és el mercat de la Boqueria, però pots anar al seu poble. Si hi ha Google Maps i Google Street View, pots anar al seu poble, no? I pots recórrer amb ell doncs els carrers del seu poble, la plaça que fa temps que no recordava, no? I l'altra imatge és d'un exercici motor cognitiu en el qual amb la tablet s'ha de fer el seguiment d'aquest camí blau que s'està integrant. Això es fa en una sala que està adaptada i permet fer tot aquest tipus de teràpia en forma ecològica, no d'un en un, sinó diverses persones alhora i de manera que no es desconnecten de la realitat. I crec que ja està. Edu, crec que he fet 32 minuts i 20 segons, eh? Molt bé, perfecte. Si teniu interès a veure més coses d'aquest estil o relacionar-se amb salut digital i innovació, a Twitter em trobeu com Pedro Canodé i a LinkedIn amb l'enllaç que poso aquí. I a la vostra disposició. Doncs us recomano molt seguir el Pedro perquè realment li dedica molt esforç al tema de la difusió i pràcticament fa un post a la setmana segur que fas i tres potser també. Pels que són del Vallès Occidental, jo visc al barri marítim de Sabadell. He visc a Barcelona i això fa que pugui gaudir dels ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya una hora per venir i una hora per tornar. I això em dona temps per, entre altres coses, doncs per mirar aquestes coses. Pues ja sé el teu secret perquè jo sóc de Barcelona, però no faig això. Tu també això. Ets del barri marítim, també. També sóc del barri marítim i no faig això el tren, així que ja m'apunto per fer-ho jo també a la Renfe. Molt bé, pues jo tinc alguns dubtes, però si us plau, pregunteu. Aquí hi ha persones que he reconegut molt interessants. Veig gent de la primària, la Laura Comendador, veig la Mireia Sobirana, d'infermeria, he vist també a la Marta Muñoz, d'un grup de recerca de neuroestimulació. Bueno, que, si us plau, utilitzeu el xat. Jo llenço unes preguntes per trencar el gel, però tenim ara 10 minutets, perquè hem d'acabar una mica abans, per fer-li preguntes al Pedro. I la primera pregunta que et llenço és, evidentment, el rol de les associacions de pacients és molt important sempre en qualsevol malaltia i tendència. Però tinc la sensació que en el tema de les demències passa una mica com minoritàries, no? Malalties minoritàries, que realment hi ha unes quantes, potser no tant, justament és aquest el debat, que quin rol tenen les associacions de pacients a l'hora de fer push per totes aquestes tecnologies que ens has presentat i que sabem, els que estem una mica en el dia a dia, que són difícils de que arribin els pacients, no? De dir, és difícil que això operalitzi. Les associacions de pacients,
tenim grans associacions que poden pressionar una mica aquí? Com estan organitzades Sí. en aquest cas? Mira, he intentat fer-ho una mica l'explicació abans. Diguem-ne, hi ha la Mundial, hi ha l'Estatal, que és la CEAFA, però després hi ha associacions a nivell de Catalunya i a nivell local. I els tenen un paper superrellevant. Vull dir, des d'Alzheimer Catalunya, la Fundació Pasqual Maragall, les associacions de familiars. A Catalunya hi ha el representant que està incorporat dintre la Confederació Espanyola existeix, però jo no recomano tant que vagin cap a la de Catalunya, sinó que vagin cap a la seva ciutat, al seu barri. A vegades són associacions de barri. Si estan inserides dintre d'aquestes confederacions, l'estatal i tot això, crec que dona solvència a les recomanacions i a les accions que fan. La feina que fan no té, o sigui, té un valor immens, un valor immens, perquè piquen moltes vegades pedra. Això no és una malaltia minoritària. Jo crec que amb les dades que he donat, clarament no és una malaltia minoritària. Portem molts anys, i parlo en Deia primera que et part... recordava a Sí, tot sí, el sí, sí. moviment, Ho sé. d'associatiu de minoritàries. Ho sé. I aquí hi ha una persona que està visquent amb la demència, però hi ha una família, hi ha una parella, hi ha uns fills que estan visquent també aquesta situació. Per tant, tot la feina que fan aquestes associacions, aquestes fundacions, a l'hora de donar suport, de donar eines, de fer de grup d'autoajuda, de compartir recursos existents en el territori i de fer el push cap a les administracions i els finançadors, és immens. Vull dir que jo només puc que intentar ajudar-los en el que pugui, i és el que faig. Et dic que és complicat, perquè ja fa anys que van intentar fer allò que es deien una política d'estado per a la demència i per a l'Alzheimer. En algun moment jo vaig estar involucrat quan vivia a Madrid en intentar fer-ho. Desafortunadament, fins fa molt poc temps, no va sortir una publicació que a nivell estatal el govern s'adherís a impulsar aquestes polítiques. Va publicar-ho, desafortunadament no hi ha hagut dotació pressupostària, per lo que jo sé, amb la qual continuem amb la mateixa situació. Jo crec que les implicacions de les malalties de l'Alzheimer i de les demències van més enllà de la salut i del camp dels serveis socials. Afecten a tota la societat. Per això el concepte anglès o britànic o anglosaxó del demència friendly és molt, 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 molt potent. És a dir, la demència afecta a tot. Afecta l'urbanisme, afecta els ajuntaments, afecta el gran consum, com estan fetes les botigues, com estan dissenyades les botigues, perquè una persona que viu amb demència pot viure amb demència i bé molt de temps en el seu entorn. No necessita anar amb un recurs assistencial de més intensitat. Però hem d'intentar que el seu entorn, a casa, al barri, a la comunitat, quan va al banc, o quan va al supermercat, quan va a una botiga, estigui preparat per estar amb ells. Perquè no ho és. No ho estan, o no ho estem. Jo, Molt amb... bé. Una cosa només, ja que m'ho has Digues, preguntat, digues. perquè és molt important. Fa un temps, tots els pobles i totes les ciutats d'Espanya van tenir clar que les ciutats havien d'estar adaptades per a qualsevol tipus de capacitat de mobilitat. ¿Vale? Els nous carrers ja no es fan o no s'haurien de fer amb impediment físic per a les persones que van amb Total. diferents capacitats. Amb la demència i el deteriorament cognitiu haurien de fer alguna cosa similar. És a dir, no pot ser que certs elements de l'entorn no estiguin dissenyats perquè les persones amb demència i amb deteriorament cognitiu visquin el més temps possible a la seva comunitat. Perfecte, superinteressant. Pues mira, ja tenim dues preguntes. Faré primer la segona perquè està més relacionada amb el que estem parlant, així que passo a la segona, que si et pots presentar, perquè esteu diversos perfils amb l'Anto Benavides i no sé qui sou. L'Anna Ullastres ja s'ha presentat abans, però aquest ara no sé qui és. Diu, relacionat amb la teràpia dual, a part de felicitar-te per la ponència, i la realitat virtual immersiva, m'agradaria saber la resposta de les persones grans quan els ofereixen aquestes intervencions. Hi ha encara molt estigma sobre tics i gent gran. Consideres que pot ser més barreres de les que posem nosaltres? Tenim publicacions en el tema de l'estigma des de fa 20 anys. Són tres preguntes en una. Jo crec Bueno. que només que ens responguis la interacció amb gent gran i Mira, tecnologia, ja amb això fem. no hem de pressuposar res. És la meva resposta ràpida. No pressuposem. Provem. Equivoquem-nos ràpidament, que dieu els que us dediqueu a la innovació. Mira, el cas de les mascotes robot, estaven obrint-la de la caixa i una persona es va aixecar i va venir a interactuar amb l'eina, sense cap problema.
La tecnologia, moltes vegades, som nosaltres el que pensem que els altres no la poden aprofitar. I cada vegada més la gent gran i les noves generacions de gent gran que vindran estem més acostumats a interactuar amb la tecnologia. Per tant, el que hem de fer sempre amb la tecnologia és aplicar-la amb seny dintre d'un procés assistencial que tingui coherència i que sigui eficaç per lo que es vol fer i poca cosa més, vull dir que sigui fàcil d'utilitzar. Perfecte. Doncs pues mira, ara ens comenten que era l'Ester Risco, sí que una companya la que ha fet aquesta pregunta. Gràcies, Ester. I la següent pregunta és de l'Anna Ullasses, també de la casa, que pregunta una mica, amb tota la teva experiència, a part de felicitar-te per la ponència, sabem que, pues, que portes un temps al taulí i que ja comences a tenir una mica més identificat les capacitats del taulí. Quines àrees d'investigació i innovació en el tema de la demència creus que pot haver-hi? Quin valor diferencial pot haver-hi el taulí amb aquesta temàtica? També tenint en compte els dispositius que tenim, que sempre dius, no? Sí. Mira, jo crec que les capacitats que té el parc taulí a l'hora de tractar i de cuidar millor a les persones grans i a les persones que viuen en demència és que tenim tots els dispositius al nostre abast. És a dir, podem dissenyar processos amb tecnologia i professionals a la comunitat, a l'hospital, a la salut mental, a la intermèdia, a servei de gent gran per a les persones que viuen a la residència o a casa seva amb taulí a prop. Vull dir, tenim tots els dispositius per al recorregut de la vida d'aquesta persona que està envellint i que està envellint amb deteriorament cognitiu. Per tant, el repte és com apliquem totes aquestes millores de processos amb i sense tecnologia perquè per la persona sigui transparent i sigui el més fàcil possible la navegació i el rebre el servei que li toca, no? Per I tant, àrees de recerca, concretament, àrees de recerca que tu vegis que diguessis que alguna àrea això, que... amb la meva posició, haig de ser molt curós, perquè si parlo d'un i no parlo d'altres, ja saps tu D'acord. després que tinc... Tens tinc sí, raó. perquè jo m'haig d'estimar des de la posició en la que ocupo, Molt bé. haig d'estimar-los Ben... a tots, però que, per lo que m'ha sentit de la presentació, crec molt en la tecnologia per veu, la interacció per veu. Crec que això facilita la interacció de tothom, però també de les persones grans. És un element que dintre del domicili o dintre d'una residència, inclús de l'hospital, ens pot ajudar. Crec molt en el que és la teràpia dual, crec en la realitat immersiva de com estem utilitzant, crec en l'ús de robots, no per utilitzar robots, sinó per moments molt concrets i de forma complementària. I hi ha tot un camp de teràpies no farmacològiques que no tenen tecnologia o no de manera evident, perquè inclús en la musicoteràpia, a l'hora de triar les cançons i les músiques amb significació de la persona, es pot aplicar tecnologia. És a dir, es pot tenir un Spotify de la banda sonora vital de la persona, i això hi ha un grup d'investigació de la UPF que ho està fent. Vull dir que hi ha moltes possibilitats, Eduard. Sí, feina no Perfecte. se'ns acabarà. No, no, però suposo que la pregunta de l'Anna Ullastres, com que l'Anna Ullastres és l'encarregada de direccionar la recerca de l'institut, pues, si veies algun camp, alguna Mira, capacitat especial... amb tecnologia les que he descrit i després tot el que és la reducció de l'ús de la medicació antipsicòtica i psicotròpica, doncs crec que és també és un camp no tant de tecnologia en si mateix, però per la Perfecte. part mèdica prou rellevant. Perfecte, molt bé. No hi ha més preguntes, tenim els últims 5 minuts. Jo tinc una darrera pregunta. Hem parlat de totes les possibilitats, no? Hem sigut molt positivistes en els últims. Per què no parlem una mica de les barreres, no? De dir, quines barreres com a societat, per una banda, veus per la implementació de totes aquestes millores i després com a consorci Parc Taulí, quines barreres tenim ara mateix per acabar d'implementar aquestes tecnologies? Tecnologies o projectes. Sí. Com societat, el que t'he dit, és a dir, crec que el fet de tenir una política d'estat per l'Alzheimer i les demències és molt rellevant, molt important. Multifactorial, vull dir, no només des del punt de vista sanitari i social, vull dir, que englobi tots els aspectes que t'he dit. Altres països anglosaxons i altres països del món ho han fet. Aquí ens ha costat molt fer-ho i després no hi ha hagut dotació pressupostària. Per tant, això ens ho hem de prendre seriosament perquè no és que l'envelliment hagi arribat, és que l'envelliment ens està arribant, però també amb aquesta situació i amb aquesta condició. I com país i com societat o ens preparem o tindrem problemes seriosos. Perquè ara les famílies i la societat doncs, no troba tot el recolzament que jo crec que necessitarien. Per tant, posar-ho en la palestra política de primer nivell
crec que és important i que s'ha de continuar fent. Vull dir, no ens quedem amb el document que s'ha aprovat en la legislatura, no sé si aquesta o l'anterior, però en aquests últims anys, sinó que això ha de ser una realitat a nivell estatal i després a casa nostra també. Vale? I a nivell del taulí, doncs ara tenim la possibilitat d'engegar un nou cicle d'estratègia amb projectes transformadors. Hi ha alguns dels projectes transformadors que estem posant en marxa que van en la línia d'una major integració social i sanitària i, sens dubte, això ha de beneficiar a les persones grans amb necessitats socials no cobertes i també a les persones que viuen en demència. Molt bé. I quins són els reptes? O sigui, si a l'hora d'implementar aquests projectes has detectat que on seran els punts calents, no?, per intentar fer l'extrapolació de si, ja, si anem a fer un projecte d'aquest tipus a qualsevol lloc, una mica, quins són els reptes d'implementació d'aquests projectes? El repte, el finançament, si trobem la, diguem-ne, oportunitat de demostrar que això és positiu en general per la societat, no només des del punt de vista assistencial, sinó també de l'ús del recurs, hem de trobar sortida a poder-ho fer. És més les barreres mentals o que les agendes dels qui prenen les decisions, doncs això no està... Igual que hem vist que la demència i l'Alzheimer és la segona preocupació de les persones quan envelleixen respecte a les malalties, em refereixo, doncs aquesta hauria d'estar dintre de la llista dels polítics i dels qui prenen les decisions. Vale? No Molt només bé. l'envelliment, sí, sinó també els reptes de les persones que viuen en demència. Si està en la llista de prioritats a la banda alta, doncs, com hi ha desafortunada, afortunadament, tantes possibilitats de millora, és qüestió de què ens hi posem. Perfecte. Doncs amb aquest eslògan final, és qüestió de que ens hi posem. Deixem la conferència d'avui. El Pedro també s'ha de marxar uns minuts abans, així que donem per tancada aquest cicle de conferències. Moltíssimes gràcies, Pedro, per haver participat. A Us vosaltres, animo... per posar aquest tema just el dia abans del Dia Internacional de l'Alzheimer, que és, com us deia, doncs és un dia important per la comunitat de persones que viuen amb demència, i que l'I3PT i el taulí ho haguem posat d'aquesta manera, ho trobo molt interessant. Perfecte, pues dos en uno, i us animo a seguir en el cicle de conferències. Podeu trobar totes les conferències que tenim pendents a la web de l'I3PT i comentar-vos que la pròxima serà el 18 d'octubre i tindrem el director del BioCat, el Robert Fabregat, parlant també d'innovació en l'accés en el sistema de salut. Ens explicarà una mica el pla d'adopció de tecnològica que estan fent i des de BioCat amb el CatSalut, i serà també una conferència del més alt nivell. Així que ens veiem el 18 d'octubre, els que repetiu, i moltes gràcies, que tingueu bon dia els que heu estat aquí, que hem estat entre les 25 persones i hem tingut una afluència prou bona. Així que moltíssimes gràcies per la confiança. A vosaltres. Gràcies. Vinga, fins a la pròxima. Adéu.